Ha tallat amb tu. Hòstia, Sergi. Ho veus com no està bé? Com vols que estigui bé ningú allà dins? La Clara s'ho coneix bé i no vol ser la nostra condemna. Això ens està allunyant d'ella. El que està fent és ensorrar-nos. Mira, en Sergi, tu estàs fet una merda. Jo fa dies que no dormo ni dues hores seguides. I què? Doncs ens aguantem. És ella la que està tancada. I a tu i a mi ens toca fotre'ns i tirar endavant. Ah, i tu podràs. Va, Sergi, vine amb mi a parlar amb els advocats aquests de Madrid. Aquesta tarda he de parlar amb ells. Fins l'altre dia, quan et sentia parlar, dins meu tenia l'esperança que, no ho sé, potser més endavant, amb sort, si podria fer alguna cosa. Però ara és impossible. S'ha rendit. Ja, i tu també, no? Doncs jo no penso fer-ho, Sergi. Es una lástima que el señor Sergi Frías no haya podido venir. Nos interesa mucho su versión de los hechos. ¿Hay algún problema en contactar con él? No, no, ninguno. Lo que pasa que hoy era imposible. Luego les paso su teléfono. Y cuando hablamos por teléfono me dijeron que hoy me explicarían qué pasos íbamos a seguir. Sí, sí, por supuesto. Tenemos una estrategia planteada. ¿Qué pasa? Hay un problema. Necesitamos que su madre colabore. No ha querido recibirnos. Y si ella no acepta que la representemos, no hay recurso que valga. Hable con ella. Convénzala. Es imprescindible. Sí, lo haré. La convenceré. Se lo aseguro. ¿Ho veus? Hi ha possibilitats que la Clara surti abans del que ens pensàvem. Sí, sí, sí. Segons el que posa aquí, sí. Però tots són bons propòsits, Max. Ningú t'assegura res. Ja, ja ho sé, Paquita. No sóc idiota. Ja ho sé que potser no funciona. I em puc gastar una pasta per res. Però aquests advocats creuen que encara s'hi pot fer alguna cosa. Ja no sóc jo qui ho diu. Aquesta gent ja entén. I et poden prendre el pèl per molts diners que et cobrin i per molts senyors que t'ho et semblin. No penses fer res? És que no sé què hi puc fer. Vés a parlar amb ella. Digue-li que és l'última cosa que li demano. Però per què penses que a mi em farà més cas? M'he passat tota la tarda penjat al telèfon. He parlat amb el Peris, he parlat amb la Carme, amb la Núria. Sí, fins i tot he intentat localitzar el Dani. Ja. I tothom t'ha dit que no, oi? I què he de fer? Max, escolta, jo me l'estimo molt, la Clara, ja ho saps. I la Núria, i la Carme, i el Peris també, si tothom l'estima. Però ella ha pres una determinació. No vol que fem res. No la puc deixar penjada, Paquita. Per molt dur que et sembli el que et diré, es tracta de la vida de la Clara, no de la teva. Ella ha pres una decisió i tu l'has de respectar. Encara que s'equivoqui i vegi una mínima oportunitat d'ajudar-la. Encara que es tiri per un barranc, no he de fer res. No, Paquita? Així no l'ajuda gens, eh? Ni tu a mi tampoc. Encara que ho hagi de fer tot sol, la trauré de la presó. La seva mare ha renunciat a la visita. Què? No, no porti-la, sisplau. És que l'he de veure. És per un assumpte legal. No la puc obligar, ho sento. Vagi-la a buscar, sisplau. Porti-la! Marxi, sisplau. Clara! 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 Sisplau.